Avui estem aquí a Vic, a la sala Coll i Bardolet de l'edifici El Sucre, i estem amb la primera deliberació del que serà el concurs Lactium 2022. Hem recuperat el Lactium Home Tour, que vam fer l'any passat, en temps de pandèmia. Avui tastarem els formatges de pastadura de cabra. Tenim 10 jurats, entre ells tenim diversos tècnics, gent de la distribució, de la comercialització de formatges, alguna persona de premsa gastronòmica. Tots ells tastaran els 20 formatges que es presenten avui en aquesta categoria. Estaran separats amb 2 taules de 5 persones cadascú i cadascuna d'aquestes taules escollirà els 2 millors formatges de pastadura de cabra. Després es tornaran a juntar tots i acabaran decidint el que serà el Lactium d'Or d'aquesta categoria. Aquesta és la sessió prèvia que fem i dissabte tastarem la resta de formatges, la resta de categories, que seran 14 categories més, i escollirem d'entre tots els Lactiums d'Or guanyadors de cada categoria el premi al millor formatge català 2022.